Anem a resoldre un exercici de càlcul de l'estoc de seguretat, del punt de comanda i del volum òptim de comanda. Comencem amb el nostre enunciat. Suposem que tenim un article, un producte, al que direm article A, i del qual es consten les següents dades. Per començar, la demanda anual. Sabem que consumim fins a un total de 24.000 unitats a l'any d'aquest article. Després sabem que el cost de gestió de la comanda és a dir, quan ens costa les despeses associades a cada cop que jo faig una comanda, arribem fins a un total de 175 euros. Això, les 24.000 eren unitats, 175 euros deia de cost de gestió de la comanda. Per una altra banda, tenim que el cost d'emmagatzematge és de 4,20 euros per unitat. Totes les despeses associades a emmagatzemar cada unitat d'aquest article arriba fins als 4,20 euros. Per una altra banda, jo sé que el meu proveïdor habitual triga habitualment termini de subministrament fins a 5 dies en servir-me la comanda, però em consta que a la pràctica moltes vegades acaba trigant fins a 4 dies més, que seria el temps màxim estimat que podríem arribar. Els 5 dies que habitualment triguen fins a 4 possibles més, que es faria un total de 9 dies. Finalment, l'activitat de la nostra empresa dura un total de 280 dies a l'any. És a dir que estem en funcionament 280 dels 365 dies de l'any. Bé, doncs comencem amb el càlcul de l'estoc de seguretat. I sabem que la nostra fórmula ens diu que l'estoc de seguretat és igual a el temps màxim estimat menys el temps estimat per la demanda mitjana. Per poder calcular això, primer hem de saber quina és la demanda mitjana. I hem vist al nostre enunciat que la nostra demanda anual és de 24.000 unitats. Si això el dividim entre els 280 dies d'activitat a l'any que té la nostra empresa, el que tenim és un total de 8, 5, 7, 1, 4, 2, 8, 6 i en principi seguirien els decimals, però anem a agafar aquests 6. Amb aquests ja tenim prou. Bé, doncs ara el que farem serà procedir al càlcul. El temps màxim estimat havíem dit que eren 5 dies més 4 possibles que de vegades arriba a trigar. És a dir, són 9 dies, menys el temps estimat, que en principi són 5 dies, per la demanda mitjana, que són aquests 8, 5, 7, 1, 4, 2, 8, 6 que acabem de calcular. I això ens dona un total de 3, 4, 2, 8, 5, 7, 1, 4, 4. Això l'haurem d'arrodonir a unitats, perquè l'estoc de seguretat recordem que fa referència a la quantitat per sota de la qual no hauríem de descendir mai les nostres existències. És a dir que les unitats, òbviament, no les trossejarem, no treballarem amb decimals, i aleshores d'aquí deduïm que l'estoc de seguretat són 343 unitats. Anem a calcular ara el punt de comanda. Recordem que el punt de comanda és el moment al qual convé emetre la nostra comanda. La fórmula del punt de comanda diu que és igual a l'estoc de seguretat, que recordem que l'acabem de calcular, més
la multiplicació de la demanda mitjana pel temps estimat. I ja veiem que totes aquestes xifres ja les tenim. L'estoc de seguretat sabem que són 343 unitats, més la demanda mitjana hem vist que era 85,714,286 i, per últim, el temps estimat havien dit que en principi eren 5 dies. Si fem tots aquests càlculs, ens dona un total de 771,57143 i un cop més, com que estem parlant d'unitats, arrodonirem sempre cap a dalt, és a dir, que estem parlant de 772 unitats, que són les quals, un cop arribem a aquestes, hauríem d'emetre la nostra comanda. Per últim, el que ens queda calcular és quin és el volum òptim de comanda. Recordem que el volum òptim de comanda és la quantitat que ens convé sol·licitar en cada comanda de les que fem. La fórmula del volum òptim de comanda es diu que és igual als costos de gestió multiplicat per la demanda per 2 i dividit entre els costos de possessió o emmagatzematge i tot això fem l'arrel quadrada. Bé, doncs, els costos de gestió ens el diu el propi enunciat, dient que era 175 euros. Per la demanda, compte, no estem parlant de la demanda mitjana, estem parlant de la demanda anual, que són 24.000 unitats. Per la constant 2, dividit entre els costos de possessió o emmagatzematge per unitat, que havien dit que en aquest cas són 4,20, i de tot això fem una arrel quadrada. I si fem aquesta operació, ens dona un total de 1.414,21356 i, igual que ens passava abans, com que estem parlant d'unitats, arrodonim cap a dalt perquè no podem trossejar les nostres unitats i aleshores el volum òptim de comanda, la quantitat òptima que hauríem de demanar en cada comanda seria de 1.415 unitats.